Hola, molt bon dia a tots. De nou entre tots vosaltres en els capítols de lliçons per a distingir el valencià del català. Primer que res, disculpar-me perquè fa 20 dies que no estic entre tots vosaltres. Circumstàncies personals han fet que no poguera fer els capítols habituals que fem cada setmana. Han passat vora 3 setmanes. Vos torno a demanar disculpes i sapiau que anem a estar així fins als 1000 capítols de lliçons per a distingir el valencià del català. Si Déu vol, arribarem a poc, piano piano si va lontano, a poc se va lluny, com diuen en italià. Així que benvinguts a tots, als seguidors de YouTube, de Facebook, de Twitter i de totes les redes socials. Vaig a començar per fer un comentari. La candidata a l'Ajuntament, a l'alcaldia de València, Maria José Català, ha fet una promoció de la seva candidatura en normes valencianes, en llengua valenciana, en valencià, de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana. Què pensar d'això? No sabem què pensar perquè esta bona senyora, com a consellera del govern valencià, en anys passats, donà tota classe de facilitats i va promoure el catalanisme i el català en totes les escoles valencianes. Per tant, no sabem què pensar. Per una banda, una alegria, perquè pensem bé, som positius, els valencianistes hem de sumar i tot el que vinga a favor de la llengua valenciana està bé, però per una altra banda hem de dubtar. Per què? Perquè Isabel Bònich, la candidata a la presidència de la Generalitat del PP, ha fet el mateix però en català. Ha fet una promoció de la seva candidatura en català pur. Què podem dir en aquest cas del PP? Que és un partit incongruent i que segons ve el vent o segons les circumstàncies actua d'una manera o d'una altra. No s'han definit. El gest o l'acte de Maria José Català és insòlit perquè per primera volta en la història del PP s'escriu un escrit i una promoció en llengua valenciana, en valencià, quan sempre ho havien fet en català, des dels temps d'Aliança Popular. Els peperos o els populars coneguts habitualment no havien apostat mai per el valencià, a pesar de que diuen que eren valencianistes i defenien la llengua valenciana. Eren uns mentirosos grandíssims, igual que el PSOE, i enganyaren a tota la població i mai havien escrit en valencià. Maria José Català ho ha fet, però Isabel Bònich resulta que fa el contrari, escriu en català, en el mateix moment en què Maria José Català escriu en valencià. Una alegria per part de Maria José Català, que la fiquem entre dubtes, i una desgràcia per part d'Isabel Bònich, que vos demostra que el PP no és de fiar. La veritat és que ens agradaria molt que el PP se definira i apostara per la llengua valenciana en normes de l'Acadèmia de Cultura Valenciana, de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, en normes del Puig, i nos feren un gran favor a tots els valencians, però de moment no és així. Nos quedem en esta singularitat de Maria José Català, que ha sigut la primera volta en tota la història del PP que escriu alguna cosa en valencià. I quan dic en valencià està clar, normes de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, normes del Puig, perquè lo de més és català i no devem d'anar en mitges tintes. O és català o és valencià. Lo de més són mitges tintes i el senyor diu que els tèbeus, els que no són ni calents ni gelats, els que no es defineixen, el senyor els arrojarà, els vomitarà de la seva boca. Per tant,
tenim que tindre molt clar que quan tu escrius, no només a la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, escriu en valencià, quan escriu en normes de la AUBL, escriu en català. I no és només l'escriptura, són totes les formes verbals, sintàctiques, lèxiques, ortogràfiques, etc., que van darrere d'això. I no és només això, és que darrere d'això està que interpreten que és català una cosa o valencià una altra. Sabeu que en valencià no tenim ni programes d'ordenador, ni en els bancs tenim en ortografia valenciana les opcions per a poder fer els nostres tractes o gestions en valencià, que no tenim el codi ISO perquè el català mos ho impedeix i per tant no reconeixen en l'estat espanyol la llengua valenciana. O sigui que hem de ser clars per a definir valencià o català i no anar en mitges tintes, perquè les mitges tintes favoreixen sempre als catalanistes. I dit això, anem ja a les 3 parauletes d'avui. Anem a començar per la primera, avinguda, que en valencià és ene i en català és eni, avinguda. Per què ho dic? N'hi ha alguns valencianistes, no catalanistes, que també admitixen la i d'avinguda. Però això és per catalanisme, amics. Segut, tengut, en compte de sigut o tingut. En valencià, segut o tengut. Igual que avinguda. I en català, sigut, tingut, avinguda. En i. D'acord? Avinguda, que en castellà vol dir avenida. Anem a per la segona parauleta. Espill, que vol dir espejo en castellà, mirall en català. Espill en valencià, mirall en català. Espill, que vol dir espejo en castellà. I una altra parauleta, arrap, que vol dir arañazo en castellà, esgarrany en català, arrap de arrapar, arañar en castellà, arrapar en valencià, arrap, arañazo, esgarrany en català. Repassem les 3 parauletes, avinguda i no avinguda, avinguda en valencià, avinguda en català, espill en valencià, mirall en català, espejo en castellà, i arrap, arañazo en castellà, esgarrany en català. D'acord? Bueno, estas han sigut les 3 parauletes de esta setmana. Este és el capítol número 38, el que fa 38, el 38 de lliçons per a distingir el valencià del català. Avui estem a 10 d'abril del 2019. M'he ficat el gorret perquè estic constipat, he agarrat una grip impressionant i així i tot estic fent este capítol per a distingir lliçons de llengua valenciana, lliçons per a distingir el valencià del català. Una disculpa, he estat vora 20 dies sense estar entre tots vosaltres per qüestions personals, que no és la qüestió en aquest moment d'explicar, però espero estar de nou cada setmana entre tots vosaltres. Espero que ho passeu bé i fins a la pròxima. Nos veurem en el capítol número 39 de lliçons per a distingir el valencià del català.